Bon dia a tothom. Ens trobem al Servei de Recursos Científics i Tècnics de la Universitat Rovira i Virgili, situat a l'edifici N2 del campus Ses Salades. L'objecte de la nova unitat XPS Lab ha estat ampliar la dotació instrumental per a l'estudi de la superfície de sòlids i dels fenòmens que allà tenen lloc. S'ha aconseguit gràcies al suport econòmic de fons europeus de gairebé 1 milió d'euros. Si m'acompanyeu, us ensenyo la nova unitat. La tècnica XPS ens permet estudiar la capa més superficial de qualsevol material, coneixent així les seves propietats físiques, químiques i electròniques. Com a singularitat especial del nostre equip, podem estudiar qualsevol fenomen que tingui lloc a la superfície de qualsevol material amb la presència de gasos a la cambra principal d'anàlisi, fet que no és possible en equips XPS convencionals. Primer, les mostres objecte d'estudi es col·loquen sobre els portamostres. Després, les introduïm dins de l'equip utilitzant la cambra d'introducció de mostres, on es poden inserir fins a 5 mostres simultàniament. Un cop han estat sotmeses a condicions d'ultraalt buit en aquesta cambra, són traslladades a la cambra principal per a la seva posterior anàlisi. A més, l'equip té dues cambres més. Una cambra d'evaporació que permet dipositar diferents materials sobre la superfície en capes o pel·lícules fines i una celda d'alta pressió que permet que les mostres siguin sotmeses a la presència de gasos en diferents condicions de pressió i temperatura. L'equip analitza l'energia cinètica dels electrons que s'alliberen i s'obté informació dels elements presents i la seva concentració, a més del seu estat d'oxidació, reducció, coordinació i del seu entorn químic. En definitiva, si hi ha un fenomen que tingui lloc a la superfície d'un material, la tècnica XPS és una de les tècniques més importants a tenir en compte. Aquest equip està obert i dona servei a investigadors de la URB i d'altres centres, públics o privats. Si teniu qualsevol consulta, no dubteu en enviar-nos un correu o en visitar la nostra pàgina web.